Portem molts anys defensant la terra i els pagesos, aixecant la veu quan ha calgut, sempre al costat de la gent i de la terra, compartint lluites. I ara som temps de lluitar més, de més lluita. Lluitem per defensar uns preus justos i per plantar cara als grans poders de l'agroindústria i la distribució. Reivindiquem un tracte just. Pageses, pagesos, sempre hi som, sempre lluitem i amb tu lluitarem més. A les eleccions al camp, el dijous 25 i divendres 26 de març, guanyem la nostra lluita. Amb unió hi guanyes tu.